Quédate aquí. Ei, no t'escapis. Fluffy! Fluffy! Se m'ha escapat el meu gos. Sóc el millor cavaller de tots. No és veritat, sóc jo. Ei, que tens presses? Sortiu del mig, nens. Haig de matar un drac. Oh. Bé, doncs el nostre regne ja no ha de patir pels dracs. Ai, no arriba la bandera. Ai, Jordi, amor meu! Per fi has arribat, ens podem casar? Has matat el drac, Jordi? Esclar que he matat el drac. Espera't, porto una foto. Un moment, on la tinc? A veure, aquí... Sí, ja la tinc. Però, Jordi, quan em referia a matar un drac, em referia a una cosa una mica més gran. Et refereixes a un cocodril o algo semblant? Més gran encara. Doncs si és així, ho faré per tu, princesa meva. Doncs jo anava allà amb el meu carro i vaig veure una sombra. I de cop, la meva verdura havia desaparegut. Oh, la verdura! Bé, nosaltres érem allà al camp i vam veure una ombra i vam anar a veure què era i quan vam tornar ja ens havíem pres La la collita ha collita. desaparegut. Ui, quin tall que m'he fet. Quants ossos? Sí que deu ser ferotge aquest drac. Mira, un tinc. Oh, que bé que he dormit. Aviam què vol aquest cavaller que m'ha despertat. Hola, què vols? Ui, aquest drac és molt gran. La princesa no m'havia dit res sobre això. Va, Jordi, fes el cor valent. Ara pagaràs per tot el que has fet, drac. Pagar? Què haig de pagar? Que és que em vols vendre loteria dels de sisè per les colònies? Aviam, espera, que em sembla que tinc un bitllet. Que en tens prou amb això? Jo continuo amb la meva opinió. Aquest drac és molt gran. Potser puc negociar amb ell. A veure... Em promets que mai més menjaràs carn humana o del bestiar dels pagesos? Ja t'he dit que sóc vegetarià. Que és que vols veure el rebost? Però tu ets un drac i has de ser sanguinari, violent i carnívor. Ja t'he dit que sóc vegetarià. Mira el rebost d'una vegada. Però si tots són verdures! Ja t'ho deia jo. No n'hi ha cap de transgènica i totes són biològiques. I a més, no puc beure la sang sense desmajar-me. És que jo pensava que em lleparies la sang de la rascada que m'he fet. Ai, que perdo el món de vista. I tots aquests ossos aquí escampats, de qui són? Ah, això són dels veïns de dalt, que són uns desendreçats, i a més es passen tot el dia cantant rumba. Els sents? I ara com ens en sortirem d'aquesta? Ens hem fet amics, això que jo t'havia de matar. Deixa'm pensar. Ah, ja ho tinc. Tinc un pla. Té, regala-li aquestes roses a la teva promesa i fes veure que m'has mort. I ella em regalarà alguna cosa? Bé, potser un llibre, però això serà costum d'aquí uns segles. Princesa, princesa, he mort el drac! Ai, Jordi, ets el meu heroi. Té, princesa, et porto un ram de roses que ha sorgit de la sang del drac. Ai, gràcies, amor meu. Bon dia, cavaller. Posa'm una miqueta de tot, sisplau. Què? Amb això en tens prou? Per un aperitiu està força bé. Després me'n portaràs més, oi? Què? Home, sóc un drac. Tinc molta més gana que tu. Ja heu tornat, cavaller? Posa'm el triple d'abans, sisplau. Espero que amb això tinguis prou. No tornaré a anar fins allà. Bé, de moment sí, però Jordi, t'haig d'explicar una cosa.
He conegut algú i crec que m'he enamorat. Mira el retrat. Oi que és bufona? I el millor, d'aquí poc serem 3. Llavors en necessitarem més de menjar. Què? Was I so base that I might not aspire unto those high joys which she holds for me?